aquests anys d'experiència fent tasques de vigilància, en aquell moment va ser molt positiu, en aquell moment i ara també. El més valor suposo que és l'haver treballat en diferents situacions, en diferents situacions penitenciàries, en diferents equips, en diferents persones, en diferents metodologies de treball, que això evidentment doncs, t'enriqueix i et va donant una visió molt àmplia de la teva professionalitat, de la teva professió. No? La meva il·lusió sempre havia estat estudiar psicologia per ser psicòleg de presons. Vaig entrar a serveis centrals i la veritat és que estic allà i estic molt bé, perquè he pogut posar en pràctica tant el que vaig aprendre els anys que treballava a centres com tot el que he vist en la meva formació i la veritat és que el que valoro molt positivament d'on treballo és que et dona una visió molt completa de tot el sistema. Creu en la seva feina, té ganes de fer-la i és responsable amb allò que ha de fer. Que has de ser capaç de treballar amb l'adversitat, amb la negativitat i has de ser capaç de tot això, elaborar-ho per retornar positivitat amb la gent que estem treballant i tenir la capacitat de desconnectar. Cada vegada tenim molta negativitat per nosaltres mateixos també, que se va retroalimentant, i també per part dels interns. Has de tenir aquesta capacitat una mica d'anar-te adaptant i sobretot de desconnectar quan te'n vas. Que també la capacitat de gestió de les pròpies emocions, no? Perquè clar, tu estàs treballant, no estàs treballant en papers, estàs treballant en persones. Quan veus que gràcies a tu aquella persona ha aconseguit algun canvi, ha aconseguit millora i que és gràcies a tu, això és super reconfortant. Jo crec que el bon professional, el bon psicòleg, ha de ser capaç de treballar amb interns amb règim especial, que estan en primer grau, i ha de ser capaç de canviar el xip i quan et fiquen a fer tercers graus i llibertats condicionals, canviar la noció. Has de ser versàtil, has de poder fer un programa de toxicomanies, d'agressió sexual, de violència domèstica, del que sigui. Hi ha persones que serviran més per un tipus de programes i persones que serviran més per un altre tipus. El lloc on treballes, el lloc concret on treballes, delimita el tipus de tasques que fas per desenvolupar la teva feina. És veritat que bueno, hi ha gent pues, que per les seves característiques, la seva motivació, el que sigui, no pot anar segons quins programes. Les diferències, jo no penso que sigui tant entre centres, bueno, més o menys, un psicòleg a Brianzú i a Quatre Camins, bueno, més o menys, fent la mateixa feina. Però sí que veig molta diferència, sobretot de percepcions, entre serveis centrals i centres. Tu estàs fent tot el que pots, intentes fer-ho el millor possible, i l'únic que reps és dir, retallada de sou, retallada de dies, retallada en cursos, no trobes un input positiu, no? Jo el compromís el veig bastant alt, la motivació bastant baixa. Si estàs motivat suposo que ho faràs millor, perquè evidentment ja li trobes sentit, li veus un objectiu, li tens ganes. 10 anys enrere la manera de treballar era més rudimentària. Val? S'han fet avaluacions, s'han fet estudis, ens donen aquestes eines. Vale? Som els mateixos psicòlegs, la població és la que és, on és el temps per fer tot això? Hauríem de veure cap a on va el focus. O estem a baix amb els interns o estem a dalt amb l'ordinador. I per mi és que és contradictori i no es veu, això no es veu. Clar que evidentment tota la feina burocràtica facilita moltes coses, no? I dona moltes coses positives perquè realment amb un cop d'ull pots tenir molta informació a l'abast en poc temps. No? Però clar, a vegades et dona la sensació quan has de fer molts risc canvis o quan has de fer que amb els interns vas una mica per feina, no? Que igual si ens organitzéssim d'una altra manera potser arribaríem millor o potser li trobaríem també més sentit allò que estem fent. Moltes vegades em faig el que digui, no t'organitzes bé, tal, però també penso que no depèn únicament de nosaltres, que una part sí, però d'altres també depèn dels comandaments, sí, sí, de com es distribueixin juntes. Les persones amb les que formes equip són molt importants. Jo a vegades quan m'han proposat canvis sempre he dit, bueno, mira, no m'interessa tant el mòdul que m'estàs proposant, sinó amb qui treballaré.
és una cosa que has de fer 7 hores cada dia i has de trobar sentit, perquè és que si no estàs malament, no? I llavors pues, a mi em dona més benestar trobar-li sentit i disfrutar de lo positiu que em dona, no? L'actitud va amb tu, amb la persona, i estàs bé allà i estaries bé a l'Everest. Si hi ha coordinació i hi ha un bon ambient amb els altres tres companys, pots tirar milles. I després també jo valoro molt la part personal, no? Que fora tu tinguis una estabilitat que faci que tota la negativitat es quede dins i tu fora puguis desconnectar i tornar amb més ganes al dia següent. Jo estic bé, però perquè m'he posicionat de manera diferent. Jo abans ho vivia tot fatal i brotava, cada setmana brotava. Fins que va arribar un moment que vaig dir, bueno, no, això ho has de viure diferent, perquè és que si no, agafaràs una baixa. I em vaig posicionar de manera diferent i vaig dir, bueno, esto es lo que hay, t'has d'adaptar. M'he posicionat diferent i ara estic una mica més tranquil i més, bueno, relaxat. Abans hi havia un cap d'equip i es funcionava la part de bé, i ara hi ha 50.000 caps i dius, les funcions. Jo penso que tenen un paper important a nivell de suport als professionals, reforç i evidentment donar sentit. Els comandaments intermitjos són una figura clau dintre de l'estructura que precisament el que faciliten és, o el que haurien de facilitar, és la gestió dels equips. És figura central i necessària. Jo crec que va a la persona, que sigui la selecció dels caps és on crec que haurien d'esmerar-se més. Compromesos. Seria resilients. Responsables. Vocació. Empàtics. Servei. Capacitat de treball en equip. L'autoformació. No tothom fa cursos, es recicla per la seva banda. Ens queixem d'allò que ens falta, d'allò que ens agradaria, però què fem nosaltres davant d'això? Quan hi ha noves propostes, a vegades també tenim certa tendència a veure-ho com un problema i no veure-ho com algo que ens pot ajudar, no? No hi ha problema, bueno, doncs està aquest, doncs faig aquest. I t'acabes resignant. Burocratització. Mala pressa. Sí, no. Tolerància. Tolerància. Superació. Quantitat. Demostrar que som imprescindibles. La societat, més que mai, demanda veure on van els seus diners. Però clar, nosaltres no som tan visibles com els metges, els mestres, la policia. Que no estem només per dir quan no fan bé les coses, sinó que el que ens agrada realment i el que ens agradaria és estar allà acompanyant-los a fer un treball conjunt. És important detectar la necessitat de canvi i atrevir-se a portar-la a terme. Jo crec que el psicòleg hauria d'estar sempre atent a nous reptes, a nova formació i estar actiu. Quan has fet el canvi ho agraeixes. A dins et pots trobar totes les patologies de fora i afegir altres patologies que fora no veuries. De fer un treball molt ampli i diversificat. Que l'objectiu final de la nostra feina és molt enriquidor, molt motivador. A nivell personal, doncs, t'enriqueix, no? Jo estic contenta i feliç d'on estic i d'on treballo. L'horari és bo, per això ara no tan bo, però bueno, abans. Abans estava bé. Vull dir, la qualitat de vida jo penso que és bona. Comparat amb altres col·lectius estem privilegiats, amb altres no. Res a veure, les condicions bueno, les nostres condicions amb les d'altres professionals. Ocho apellidos vascos. Ocho apellidos vascos, sí. Pel futur vols deixar, no? No, per la il·lusió, per riure'ns de nosaltres mateixos. Sí? No? Dels nostres tòpics. Sí. Guardar, travessar el desert, travessar la adversitat. Aquella vessant de tendresa, no? Un os polar, la imatge, sempre que el veiem amb un fill, no? Aquella vessant de tendresa, però per l'altra banda,
té aquella força i aquell instint dels ossos en situacions molt extremes. Pues viuen en situacions climatològiques molt dures, no? I saber sobreviure i tenir qualitat de vida en aquestes condicions. No? Un aplaudiment pels quatre voluntaris, no? Jo el que us proposo ara, i amb això arribem a la pausa, és mínimament espero que us hagi, bé, no sé si ha agradat o no, però que no us hagi deixat indiferents el vídeo. És a dir, que hagi obert alguna finestra de reflexió, compartir alguna idea del que es diu o sentit crític. I us proposo un treball que hauríem de fer en microgrups, més que res perquè no sigui tan individual, i us deixo unes preguntes de referència. No us estic demanant que respongueu aquestes preguntes, però m'agradaria fer la dinàmica següent. Amb grupets de proximitat de 6-7 persones, que tingueu així més a prop, intenteu compartir el que us ha passat pel cap mentre veieu el vídeo. Què vull dir amb això? Elements en què dius, molt bé, estic totalment d'acord amb això estem d'acord, amb això no. I si no us ha passat res d'una manera molt allò reveladora, sí que us demano que agafeu com a referència aquestes preguntes, n'agafeu alguna, en parleu amb aquestes persones i intenteu trobar un mínim consens a nivell grupal. El que farem és, passats 10 minutets de treball així en petits grups, si us sembla que un portaveu de cada grup presenti les conclusions a les que heu arribat o el que heu comentat i així generarà un debat. Assegurem que hi hagi contingut. Us sembla? Sí? Doncs ara és qüestió de fer els grups per proximitat, no cal, no us podeu moure gaire, però teniu 10-15 minuts per parlar-ne. No? Identifiquem portaveus de cada grup i així podreu tenir el micro. Podeu aixecar la mà els portaveus. Aquí en tenim una, una altra, per aquí. A veure, començo. Vale, eh? Bé, comencem, si us sembla, pel grup del fons. Podeu plantejar el que heu comentat. Sí, ah, bueno, que us sigui més. Qui comença? Per allà baix? Sí? Sou tot un grup, no? Ui, això és una trampa, no estava previst. Hola, bon dia, moltes gràcies. Bon dia. Quina trampa és aquesta? No, és que hem dit que aquest grup era assembleari, que cadascú diria... Bueno, doncs digueu el que hagueu comentat, sí. Què us ha suggerit, què és el que voleu compartir. Bueno, un dels aspectes, per trencar una mica d'això, és que s'ha parlat d'una part, això de que aquest col·lectiu... probablement una de les seves debilitats o podríem dir parts negatives és que ens fem poc visibles, no? I que o bé som molt modestos o no hem tingut l'habilitat, no? De fer-nos conèixer, no? I fer-nos valer, no? De la importància que pensem que té la nostra tasca. L'anàlisi és que potser som un col·lectiu molt individualista, no? Que té altres interessos més personals o més de, bueno, la piràmide de comandaments, no? Hi ha bastants psicòlegs, no? I el posicionament de voler intentar, no? Reivindicar aspectes, no? De que ens faciliti fer la feina ben feta, no? Com la volem fer. I aquests aspectes poden ser un dels de les cortapisses, no? Que es pot fer per reivindicar aquestes qüestions. I hem parlat d'altres coses. Altres coses, com per exemple... O passem a un altre grup. El baix corporativisme, no? Que tenim els psicòlegs del medi. No solem fer accions conjuntes ni ens posem gaire d'acord ni fem actes reivindicatius constructius, tampoc. Molt bé, moltes gràcies. Un altre grup o per allà? Sí?
Voleu continuar per aquesta banda, us sembla, vosaltres? Sí, teníem un altre micro a l'altra banda, no? Vinga. S'ha parlat dels testimonis que donen una sensació d'automotivació, no? De llibertat, i això en aquest grup produeix tensió en relació al control institucional. No? S'ha parlat que hi ha com un sentiment com esquizofrènic i inclús de masoquisme institucional. Jo recullo les paraules literals. Sí que es viu molt control, potser més que mai. Sí. Llavors és com una sensació de controlar, però hem d'estar contents, no? A la vegada. O sigui, hi ha com una tensió, es viu com una tensió. I després la dificultat també de canviar de centre, que tot va bastant a dit a través de les entrevistes. Després també s'ha parlat de les comunitats de pràctiques, exactament què són, què està passant amb això. I després també s'ha posat una mica en qüestió el paper dels CAPs, quines són les seves funcions. I bueno, bàsicament és això. Molt bé, gràcies. Altre grup, per allà. Nosaltres hem comentat principalment dos aspectes. Un aspecte és el referent als problemes que tenim o la incomoditat que pot sentir certs professionals a l'hora de desenvolupar els programes que se'ns marquen, en el sentit de que hem vist que darrerament, en els últims mesos, no, la cosa està molt encorsetada. Està tan encorsetada que sembla que a vegades sembla que et demanin fer de robot. Ara tal hora d'això, i els continguts també dels programes haurien de ser més flexibles, en el sentit de que segons la població que tens, segons el mòdul, t'has d'ajustar. Perquè si no, si fem fil per randa, que d'altra banda he de dir que és una cosa molt senzilla i molt fàcil, però ens mouríem en el que tu has comentat, en aquest nivell de retribucionisme econòmic que no ens convé. Hauríem d'anar potser més cap a l'altra banda, i per això creiem que hauríem de tenir més llibertat d'actuació. D'altra banda, el segon aspecte que hem tractat, hem valorat positivament com la discrepància entre dos membres del vídeo no implica que no hagin pogut trobar elements en comuns que donen facilitat a sentir-se adequats i a sentir-se bé dins del grup. Molt bé, gràcies. Seguim. Bé, nosaltres ens hem fixat més en el tema motivacional. Llavors, per una banda, hem comentat que fins quin punt treballem amb un mateix marc teòric que ens aporti una percepció per fer avaluacions, per fer intervencions similars. Llavors, potser també a vegades la teva interpretació en referència a la persona que tens davant difereix molt d'un altre professional que també és psicòleg. Fins quin punt ens han donat eines teòriques per tenir una percepció, com deia, similar, perquè això també és una miqueta frustrant i potser també interfereix en la motivació. Per una altra banda, també ens preguntem fins quin punt assolim els objectius fonamentals de canvi, de modificació de conducta. Hem de valorar que treballem potser la més complexa de les professions que hi ha. És treballar amb una persona i tractar de canviar-la, amb la dificultat que comporta això, no? Un arquitecte ho té molt clar. No sé, hi ha professions que doncs, estan molt bé delimitades, en canvi en el món psicològic és tot molt, bastant ambigu i complex. I clar, tot això també treu motivació, sembla que sigui molt difícil avançar. I per una altra banda també qüestionar els recursos amb els que comptem. A vegades jo quan veig aquesta sala dic, potser això no és per nosaltres, això seria pels interns. O sigui, si nosaltres estem treballant amb un objectiu i amb un objecte, que és un intern, és aquest el que ha de tenir aquesta eina que tenim nosaltres, no nosaltres. Ja m'agradaria tenir els recursos que té aquesta sala a la presó.
segurament això afavoriria significativament la implicació i la motivació de l'intern. En quant a possibilitats de dedicació a l'intern, també estan molt minvades perquè a vegades ens adonem que són entrevistes massa precipitades. Si jo tinc 150 interns i cada dia m'arriben de nou, si cada dia marxen, clar, com fas una entrevista de seguiment? Si cada dia m'arriben. I després has de fer programa, que està tot molt bé, no? Però clar, hem de ser conscients de la complexitat i conviure gairebé amb la desmotivació, però conviure en el sentit de ser realista. No, no podem potser demanar el que no tenim. I per tant, conviure i acceptar la circumstància i treballar amb els marges de realisme. Molt bé, gràcies. Seguim per aquí. Volíeu afegir alguna cosa per aquí? No? Un grup d'allà? No, agafa'm amb tu. Jo m'he d'aixecar i moure. Sí? Sí, m'he d'aixecar i moure. No puc agafar. Molt bé. Ja m'esforçaré. Sí, és per gravar. Veiem. Aquí hi ha hagut una sèrie d'excursions, jo en tenia una altra i m'han dit fes la teva. Molt Ferran, no? A mi el que m'ha sobtat més de tot això és que hem iniciat la trobada amb les paraules és un col·lectiu amb molts problemes, patiment, correcte? I la primera cosa que ens has acudit és preguntar-nos vosaltres sou professionals? A mi m'agradaria saber si en un altre col·lectiu de metges, d'enginyers, això hauria passat, ja hauria hagut nassos de fer aquesta pregunta, o el col·lectiu s'hauria aixecat i hauria marxat, o hauria anat en contra de la persona que... No estic discutint la teva... No, t'entenc. Llançant reptes. És a dir, si el que aquí s'ha volgut aixecar i promoure és un debat sobre quines són les vostres dificultats en l'exercici professional, i és el que hem anat parlant entre tots, ara, que el títol sigui la vostra professionalitat, em sembla que queda clar que som qui som i estem en escena. Res més. L'altre punt era, m'imagino que sortirà després de mica en mica, però l'eix de la nostra intervenció sempre és l'altre. Si no hi ha l'altre, no existeix la nostra feina. I gairebé tot el que discutim són d'altres coses per parlar l'altre sense tindre contra l'altre. Arribarà un moment durant la resta de la jornada que suposo que parlarem de l'altre i del tempo que suposa estar amb l'altre. Perquè aquí parlant del sector d'edat, ens hem donat compte que una de les diferències en el nostre exercici professional dels últims anys ha estat això, la diferència del tempo amb l'atenció a l'altre. Ja està, ja ho dic. Molt bé, moltes gràcies. Tenim per aquí, qui queda? Pel mig o aquí davant? Bueno, nosaltres hem parlat una mica del que havíem vist al vídeo i dèiem que potser tenim dificultat per visualitzar les pròpies mancances i dificultat per detectar quin és el focus real que ens genera el malestar a la feina, que a vegades no tenim en compte que treballem en un grup de població molt demandant, en un lloc que és hostil, vull dir que tot això també pot generar un malestar. En quant a la motivació, diem que és molt important trobar el sentit a la feina i pensar que els destinataris són els interns, vull dir que això ens ha de motivar a tirar endavant. I en quant a la tasca dels comandaments intermedis, que quedava també en dubte, dèiem que és un paper clau en la gestió dels equips i potser s'ha de redefinir bé la seva tasca en quant a poder transmetre informació, donar suport als equips, però que pensem que és un paper clau en la gestió dels equips. I bueno, això més o menys és el que havíem dit. Molt bé. I per aquí tenim, aquí davant. Bé. Me n'alegra de parlar una mica quasi l'últim perquè el que vaig a dir sembla que no ha sortit d'una manera explícita. I és que ahir al vídeo es parlava de tot un seguit de dificultats, de motivacions, d'entrebancs que pot tenir la nostra feina. Però és que hi ha una cosa que no s'ha parlat i penso que és fonamental i és la manca de confiança. Ni confiem nosaltres, la majoria, en la institució, en l'organització, en la gent de Barcelona, per dir-ho d'alguna manera, els que manen, la direcció general, ni confiem entre nosaltres. Jo personalment no me'n refio de la meitat de que estan aquí. I ho puc dir per què. La tasca que ens demana
des de la direcció general no té res a veure amb la nostra missió, perquè la tasca que se'ns demana té més a veure entretenir els interns que si realment fem bé la tasca de rehabilitació. Llavors és molt complicat, si no impossible, fer bé la feina. Això també explica la baixa motivació per acudir a la formació. Formació per què? Si és impossible. Tots els entrebancs que tenim per acudir aquí. Això, amb aquest missatge, podem fer realment la nostra tasca? I a més, la direcció general no parla d'una manera clara. Un exemple molt concret. Fa una circular de llibertat condicional. Ens diu que cal optimitzar la reclassificació dels interns. L'objectiu real és treure la gent fora. Ja sabem que estem en crisi, però no ens diuen això. És a dir, heu de fer la vostra feina millor de la que esteu fent perquè hi ha massa gent a l'interior. El resultat, ens trobem a gent que no té ni ofici ni benefici i ens obliga a redactar i a fer uns informes molt difícils que estiguin dintre de la nostra tasca professional. És a dir, fer informes que han de reflectir que aquest senyor està en condicions de gaudir la llibertat condicional quan sabem de sobre que això no és cert. Això és molt complicat. I això explicaria per què cada vegada les comunitats de pràctica, els psicòlegs, no funcionen. Cada vegada són menys i menys motivats encara. Moltes gràcies. Tenim aquí. Hola. Hola. Nosotros hemos estado comentando el vídeo y, bueno, primeramente decir que nuestro punto de vista puede que sea ligeramente diferente, pues somos estudiantes que o bien estamos estudiando o hemos acabado la formación. Y únicamente, bueno, el punto sobre el que más hemos estado debatiendo o hablando ha sido sobre el tercer punto, sobre si se puede mantener el compromiso y la motivación. Y en este sentido, claro, nosotros somos, bueno, personas pues que en estos momentos estamos intentando encontrar nuestro sitio, saber qué queremos hacer, dónde queremos hacerlo, y un poco en cierto modo la falta de oportunidades, se puede decir que merma un poco la confianza en uno mismo, la motivación, y te replantea ciertas cuestiones. Entonces, únicamente añadir que nos ha gustado un aspecto del vídeo, y es que ver como profesionales que están en el ámbito, a pesar de las circunstancias adversas o mejorables, por decirlo, bueno, de un modo más suave, que en las que se está actualmente, son personas que siguen manteniendo ese compromiso. Siguen en cierto modo mantienen un poco la motivación, y únicamente añadir eso, que nos ha parecido inspirador el vídeo a la hora de a un colectivo más joven, el ver un poco el punto de vista de unas personas que ya tienen un recorrido y que tienen más experiencia y más vivencias que nosotros. Muy bien, muchas gracias. ¿Falta algún grupo? ¿No? ¿Para todos? ¿Más o menos? ¿Sí? Vale. Molt bé, això de más recorrido, no digues nunca colectivo mayor, digamos, està bien aquí, el detall està molt bé. Bueno, a veure, jo crec que tot el que s'ha dit és vàlid, surt de professional, són reflexions, totes són vàlides, no estem aquí per dir quines són bones o no. Us agraeixo el fet de que hagueu fet aquest esforç, però si us sembla, m'agradaria destacar algun element que crec que és important en línia amb el que he vingut a fer aquí i amb el que m'agrada pensar que és la utilitat que puc aportar. Jo crec que hi ha una paraula clau que ella ha dit, que és confiança. Estic totalment d'acord amb el que ha comentat. O sigui, confiança. M'ha semblat molt valent que diguis que no confiaves, que confiaves només amb la meitat dels que estaven aquí, diguem-ne. La confiança en clau interna és fonamental, i la confiança, això ho vam detectar en el treball previ, no cal que vingui algú de fora per veure-ho, ho sabeu, aquest diàleg constant que hi ha entre serveis centrals i centres, no? Aquesta mena de fragmentació per col·lectius, de no veure's com un únic grup, no? Com un únic col·lectiu de professionals que teniu una missió comuna, això em penso que és una evidència.
I després també m'ha agradat molt el plantejament del controlats i contents, que no sé qui ho ha dit. Controlats i contents, heu parlat. Si us resulta il·luminador, però insisteixo, només perquè pugueu seguir fent debats en aquest camí tortuós de resolució dels dilemes personals, eh? Perquè ja ho he dit, que la professionalitat, penso que cada grup n'heu anat parlant, no? Té graus diferents de patiment i dilemes que esteu, no? Com quan hi ha aquesta circular i tu dius, ostres, què faig? Què faig, no? Quantes vegades heu tingut dubtes, dius que si continuo per aquí estic contravenint valors molt importants per mi, vinga, va, tu expliques i continues, no? Però que sapigueu que hi ha un terme que s'està utilitzant actualment en el món del management que és el nice pushing, eh? Us ho dic perquè, diu, contents i controlats, algú ha fet ja d'això una teoria de portar equips, que és pressionar, però nice. És a dir, aquella idea. En el món de la privada he vist casos escandalosos, eh? Ho dic perquè, bueno, que sapiguem què s'està coent, estem tots connectats, és la mateixa societat en la que vivim, una societat que prioritza unes determinades coses, que té doncs, una suposada crisi financera, no? Algunes persones ni se n'han enterat, però el fet és que hi ha una pressió pel control que és innegable i una manera de liderar que moltes persones porten a l'extrem, que és et pressiono, et pressiono, et pressiono, i de tant en tant, quan ja veig que estàs a punt de saltar, sóc una mica nice. Eh? Això, per exemple, allà heu tingut un debat crec que molt actiu en relació amb els comandaments, no? Amb la figura concretament dels caps de programa, corregiu-me si ha estat així, és evident que la professionalitat va lligada a la qualitat del lideratge. I això sí que és una idea que m'agradaria dir-vos. O sigui, és molt difícil que hi hagi bons professionals en un entorn on no hi hagi bons comandaments. Els bons comandaments necessiten bons professionals, però els bons professionals necessiten bons comandaments. Per tant, aquest és un repte que no us ho dic per posar, diguem-ne, mal amaró. És que és les organitzacions que intenten sobreviure en aquest entorn de pressió per la tasca han de disposar de bons comandaments, perquè és que és fonamental que no siguin un fre, no? Que siguin un potenciador de resultats. I després també m'agradaria fer una referència al company que ha dit el tema de la qüestió de la professionalitat, no? Jo penso que, almenys era el plantejament, ho dic per dir la meva visió, no sou l'únic col·lectiu que s'està qüestionant la seva professionalitat, perquè tal com jo ho estic plantejant, ens estem qüestionant el paper en el joc. O sigui, vam fer uns estudis, vam entrar per decisió pròpia, no? Jo crec que el vídeo en aquest sentit ha explicat, no? Molta gent, estic segur que des de la vocació de prestar un servei, etc. I un bon dia et trobes havent de decidir, ostres, què queda d'allò? Com afronto jo el dia a dia de persona que fa una activitat per la qual s'ha format i que està retribuïda? És a dir, qüestionar la professionalitat en aquest sentit, no de dir si sou bons o mals professionals, sinó qüestionar la vivència professional. Això ho estan fent... Bueno, això és un altre tema, però jo no sóc qui ho pot avaluar, això. Eh? Vale? Tu pots... Eh? Clar, això ja... Exacte. Però jo penso que és important veure que qüestionar-se la professionalitat és inherent als temps que estem vivint, és el que he volgut argumentar. I per últim, una referència, si us sembla, fem una pausa i continuarem després. De la mateixa manera que m'agrada l'enfocament de confiança que el company ha fet, sí que, i lligant amb el que tu dius, crec que ens hem d'acostumar, per navegar en aquest caos, a treballar al màxim amb evidències. Ha dit moltes frases que, tot i ser vàlides perquè ell les viu així, eren clarament discutibles. Clar, jo no puc dir, actualment els psicòlegs de presons són una colla de mercenaris. Bueno, aquesta frase, bueno, en tot cas, és la meva visió, però a veure, amb què em baso? No? Doncs fixa't, està passant això, molt bé, i jo ho valoro com que són mercenaris, però un altre no. Un altre potser dirà que són contestataris o que estan fent una... Llavors jo sí que trobo que en aquest sentit és necessari per prendre decisions en relació amb la professionalitat, que en el fons és en els comportaments professionals. Jo crec que hem de veure també quina part estem agafats a percepcions que no hem argumentat molt bé i quines parts són evidències. Si jo cada vegada que he fet no sé què m'he trobat un no, puc dir clarament que tal persona nega sistemàticament tot el que jo li proposo, però hem de començar a treballar així, no? I anant pels grups, he vist gent més de percepció i gent més d'anàlisi objectiva. Són altres maneres també de veure-ho, eh? Bé, en qualsevol cas, gràcies per haver-nos acompanyat aquesta primera part i si us sembla fem una pausa i continuarem. Uns 30 minuts de pausa. Gràcies.